aigües també, ni gota de pols hi havia pel carrer. El bec taronja, dues ales negres, una panxa blanca, dos peus petitons. Vivim a la neu i caminam pel gel, som granadadors i menjam bon peix. Que som pingüins, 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 que som pingüins. Un pingüí volia anar a dormir, cuic, cuic, però no trobava el seu llit, cuic, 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 cuic. Un pingüí volia anar a dormir, cuic, cuic, però no trobava el seu llit. A cala foc se'n va anar i tot content li preguntar si s'hi podia quedar aquella nit a reposar. I la foca li va dir: oh, i tant que sí, queda't a dormir aquí a mi i ens veurem demà al matí. Un pingüí volia anar a dormir, cuic, cuic, però no trobava el seu llit, cuic, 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 cuic. Un pingüí volia anar a dormir, cuic, cuic, però no trobava el seu llit. A cal esquimal se'n va anar i tot content li preguntar si s'hi podia quedar aquella nit a reposar. I l'esquimal li va dir: oh, que bé, oh, tant que sí, queda't a dormir aquí amb mi, ens veurem demà al matí. Un pingüí volia anar a dormir, cuic, cuic, però no trobava el seu llit, cuic, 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 cuic. Un pingüí volia anar a dormir, cuic, cuic, però no trobava el seu llit. A casa l'os se'n va anar i tot content li preguntar si s'hi podia quedar aquella nit a reposar. I l'os li va dir: oh, que bé, i tant que sí, queda't a dormir aquí a mi i ens veurem demà al matí. Un pingüí volia anar a dormir, cuic, cuic, però no trobava el seu llit, cuic, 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 cuic. Un pingüí volia anar a dormir, cuic, cuic, però no trobava el seu llit. A cala pingüina se'n va anar. Com són els pingüins? Què tenen? Un bec. Tenen aletes, tenen potes. Neden molt bé. No volen. De quin color són? I taronja. Molt bé. On viuen els pingüins? A l'Antàrtida. A l'Antàrtida. Viuen a la muntanya? No. Què necessiten per viure? Neu. Neu, gel. Molt bé. Què mengen els pingüins? Peixos. Gambes i calamars. Molt bé. Com neixen els pingüins? D'un ou. I qui posa l'ou? La mama. I després què passa? El papa t'injecta. El papa seu a sobre. I després es trenca l'ou i qui surt? El l'ou. El vell. El bebè, el pingüí. Molt bé.